Amb una acció simbòlica de desobediència pacífica, la CUP reivindica la gratuïtat de l'autopista AP7 en el tram Figueres Nord-Figueres Sud. Diversos membres de la candidatura han obert les barreres durant menys de 5 minuts aquest dijous, convidant els conductors a sortir de l'autopista sense pagar. És quelcom tan obvi el que reivindiquem fent aquesta acció com poder esponjar el trànsit de la ciutat, el trànsit intern de la ciutat, per a aquells vehicles o aquelles persones que no tenen com a destinació final Figueres i que a dia d'avui es veuen obligades a transitar pel centre de la ciutat, ja sigui venint de l'oest o en molts casos també venint de sud i de nord per la Nacional 2 que travessa Figueres. És per això que proposem quelcom que ja dic és tan obvi com és la gratuïtat de l'autopista a través dels accessos nord i sud de la ciutat de Figueres, com també exigim la construcció d'un accés i una sortida a la zona oest de la ciutat. Seria bé entre la zona del TGV i entre Vilafant i el TGV perquè connecti directament l'autopista amb la carretera d'Olot. La CUP considera que calen accions de desobediència des de dins de les institucions. Entenem que des de l'Esquerra Independentista i des de la CUP hem treballat amb accions de desobediència sempre des del carrer. Entenem que és imprescindible també fer-ho des de les institucions i especialment en el context de crisi social que ens trobem i en el context de crisi nacional. Creiem que l'Ajuntament de Figueres i els ajuntaments dels municipis d'aquest país necessiten de regidors i regidores molt capaços de desobeir lleis injustes quan calgui, ja sigui per desconnectar amb Espanya de forma definitiva com per millorar la vida, al cap i a la fi, de les persones que vivim als municipis d'aquest país. La gratuïtat d'aquest tram d'autopista és una de les propostes sobre mobilitat que la CUP de Figueres inclou en el seu programa electoral. Accés nord i accés sur gratuït, construir l'accés oest de la ciutat, millora del cinturó de ronda per garantir la seguretat dels seus usuaris i per també la millora en la senyalització del que és la variant de Borrassà.